A vegades, la sensació de gana i sacietat es veuen alterades després de la intervenció. Són varis els factors que influeixen, però esperem que aquest vídeo us pugui ajudar. No sento sensació de gana. Cal que mengi? Les primeres setmanes o inclús mesos després de la intervenció és possible que no notis la sensació de gana, però és i serà molt important que respectis el fraccionament proposat i vagis menjant cada 3 hores aproximadament. Per varis motius. Si les ingestes són cada 3 hores, el teu organisme anirà assimilant els aliments i nutrients que necessita a poc. No forçaràs el reservori gàstric, ja que les quantitats podran ser més petites, i mantindràs el metabolisme actiu. Si veus que no tens gana per a la següent ingesta proposada, prova de baixar les quantitats d'aliment, per a no sentir-te tan saciat, però intenta mantenir l'aportació proteica. Recorda que el fraccionament que proposem s'ha d'ajustar al màxim a un horari establert. És molt important evitar picar entre hores.